Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. Perdoneu que avui no tinc l'exemplar en paper del llibre del qual vaig a parlar, que és Frankenstein, de Mary Shelley, perquè crec que el vaig deixar a algú durant la carrera ja fa molts anys i no me l'han tornat. És probablement un dels motius pels quals no deixo llibres pràcticament mai. Però no patiu perquè avui porto ajuda visual. No m'he tornat boja, sí que he dit Frankenstein de Mary Shelley. Però això, una nena russa, ens ajudarà a parlar del narrador. En l'obra de Mary Shelley trobem 4 veus narratives. La primera veu narrativa que trobem és Robert Walton a través d'unes cartes que ell escriu. Dues coses. El fet que es transmeta a través de cartes, que és un text escrit, ens fa que es considera una font fiable perquè no explica de memòria, no és oral el que diu, de manera que està menys probablement tergiversat. De manera que el fet de presentar un text escrit ens el fa, en principi, més fiable com a narrador i més fidedigne en el que diu. A banda, com que està allunyat de la història, el que fa és que se'ns presenta com un narrador neutral, objectiu i, per tant, més fiable encara, perquè no està portat per la seva subjectivitat. Dins de les cartes de Robert Walton trobem Víctor Frankenstein, que ens explica la seva pròpia vida. De manera que és subjectiu en aquest cas, però és fiable perquè ens dona de primera mà la informació que tracta de la seva persona, la seva infantesa i com ha arribat ahir. És un estudiant, no és doctor, és un estudiant, i ens explica tota la seva vida prèvia fins a aquest punt i després ens explica com crea la criatura. Criatura que més avant es transformarà en monstre, però que naix com a criatura. Dins de la història de Víctor Frankenstein irromp el narrador de la criatura. La criatura explica la seva pròpia història. Arribats a aquest punt, tot i que sigui una criatura estranya i que siga molt subjectiva perquè parla de si mateix, fa que ella ens parega fiable perquè ve de dues fonts fiables més, de manera que per extensió pressuposem que seguim en una estructura realista fiable. De manera que la criatura ens explica la seva pròpia història i com passa de criatura a monstre. I dins de la història de la criatura trobem la història de Fèlix contada en tercera persona. Esta és l'estructura que podem veure. Comencem per Robert Walton, passem a Víctor Frankenstein, passem a la criatura i passem a Fèlix, i després seguim linealment i la història avança i torna on estava. De Fèlix tornem a la criatura, de la criatura tornem a Víctor Frankenstein i de Víctor Frankenstein tornem a Robert Walton. Què passa amb aquesta estructura? N'hi ha altres obres, com per exemple en Cançó de Gel i Foc, de George R.R. Martin, que té diversos punts de vista, té molts personatges i es van alternant, però s'alternen sense ordre concret. En l'obra Incarceron, per exemple, s'alterna un capítol en una espècie de futur amb molta tecnologia amb un passat amb un aspecte més medieval. I es fa un capítol de cada, de manera alternada, sempre constant. Frankenstein, en canvi, el que fa és una estructura, com us he ensenyat, circular, lineal, que el que fa és que entra com en les capes de ceba, com en els cercles concèntrics dels anells dels arbres, arriba dins de tot i després torna on estava. Entre els temes del llibre trobem, per exemple, l'ètica del que fa Víctor Frankenstein. Ho ha de fer simplement perquè ho pot fer? S'ha de provar? No s'ha de provar? Està bé? És ètic que ho prove? Està bé que ho hagi fet i després se'n penedisca? Perquè el cas és que ell crea la criatura i després la rebutja. I d'aquest rebuig la criatura es converteix en monstre. No és un monstre d'entrada. Això ens porta a plantejar-nos també una segona lectura que és ja no el tema de la creació, el jugar a ser Déu, el ser un Déu i crear vida, sinó extrapolar-ho a pares i fills. Mary Shelley, per exemple, la mare de Mary Shelley morí quan ella era molt menuda, crec que visqué unes setmanes després del part, i ella sempre ha tingut una relació molt peculiar amb son pare. Crec que després va escriure un relat o una història sobre la relació d'un pare que se sentia atret sexualment per la seva filla, alguna cosa així. El cas és que té una relació un poc peculiar i n'hi ha qui ha fet la lectura d'això, de veure que Víctor Frankenstein és un pare i després la criatura és el fill. I en eixa donar vida, literalment, dels pares que engendren vida, si accepten o no accepten els fills com són i si els rebutgen si no són el que ells esperaven. I quines conseqüències té això per als fills, aquesta pressió i aquesta relació que ells tenen, i si la criatura hauria sigut monstre si ell s'haguera comportat d'una altra manera. Amb aquesta estructura s'aconsegueix que el lector s'identifiqui encara més amb Víctor Frankenstein, perquè ell
fa la criatura, l'engendra a partir de diverses parts unides. I nosaltres el que fem és que tenim així diverses porcions narratives que hem d'unir, diverses veus, i unint-les nosaltres donarem vida a aquesta història. De manera que també ens confereix una espècie de poder i, com que sempre s'ha dit que un llibre sense el lector no és res, ens pot identificar-nos amb el científic perquè nosaltres li estem donant vida a aquesta història, perquè estem unint aquestes parts narratives, de manera que la narrativa fragmentada amb veus distintes també és una metàfora de tots aquests òrgans o parts d'un cos amb el qual Víctor Frankenstein crea la criatura. El fet que aquestes parts vagin ordenades i després tornen al seu lloc d'origen pot ser una manera velada de dir-nos que també es penedix d'haver creat aquesta criatura que després es converteix en monstre i que es pot tornar darrere, que el final adequat si el final adequat és tornar a la primera veu narrativa, és tornar a quan el monstre no existia. Com a mínim ens ho fa plantejar, pot ser totalment aleatori o simplement volia experimentar amb l'estructura perquè és una cosa que no s'havia fet i que tampoc no he vist després, però sí que ens fa reflexionar sobre si realment és el que ens vol dir. Potser ens està dient que no està bé jugar a ser Déu, que l'intrusisme no és correcte i que hauria de tornar tot com estava al seu ordre inicial. És una possibilitat, com n'hi ha 1000 teories més. Em vaig matricular d'una assignatura que es deia Mitologia grega, pertanyent a filologia clàssica, quan estudiava a la universitat, perquè era innegable que moltíssimes obres literàries feien referències a mites clàssics, de manera que per entendre bé les obres, per a saber de què estàvem parlant, calia saber un poc d'on bevien les històries. En el cas del Frankenstein és molt evident perquè el títol original és Frankenstein o el Prometeu modern. Qui era Prometeu? Prometeu era un tità amic dels déus, però que també era amic dels homes. Hi ha 3 mites diferents, en un es diu que ell creà l'home a partir del fang, l'home masculí, de manera que això l'igualaria directament a Víctor Frankenstein perquè els dos generen vida. Els altres mites el que diuen és que els homes ja existien i que els déus tenien el poder del foc i Prometeu els furta el poder del foc per a donar-lo als homes de manera que els dona poder i independència. Això enfada moltíssim als déus i castiguen Prometeu a una tortura eterna. El tercer mite el que diu és que els homes ja tenien el foc, que els déus com a càstig els el lleven i que els el retorna, el roba dels déus per a retornar-lo als homes, de manera que és una traïció doble i un posicionament molt clar de part dels humans. El cas és que al final Zeus s'enfada moltíssim amb Prometeu i el castiga a una tortura eterna que consisteix en encadenar-lo en un penya-segat i que cada dia vinga una àguila, li mengi el fetge i que cada nit el fetge es regenere perquè al dia següent la tortura es torni a repetir. I això hauria de passar eternament. El cas és que passa un temps de tortura però al final és alliberat i la seva venjança és la següent. Un dels secrets que ell guardava i que no havia volgut compartir amb Zeus era que ell coneixia la profecia de l'humà que l'acabaria destronant. El cas és que ell se les apanya perquè Zeus, que ja tenia molts fills, amb deesses i amb mortals, Zeus tinga un altre fill que és Aquil·les. Aquil·les ja el coneixeu per la Ilíada, per la guerra de Troia, i Aquil·les és aquell que al final destrona Zeus. D'aquesta manera es venja pel càstig que li havien infligit. Aquil·les apareix en la Ilíada i trobem un paral·lelisme més perquè en la Ilíada es veu la guerra de Troia i en la guerra de Troia es guanya la batalla pel cavall de Troia. I el cavall de Troia, si recordeu, era un regal, era un cavall de fusta molt gran que es deixa a les portes de la ciutat i que dins tenia tot l'exèrcit. En entrar el cavall dins de la ciutat, per la nit ixen i el que fan és guanyar d'aquesta manera la batalla. Això a mi personalment em recorda o em porta una altra vegada al Frankenstein perquè, com hem dit, tenim aquestes nines russes, este narrador dins de narrador, com que tot està amagat dins, em recorda a aquest exèrcit amagat dins del cavall de la guerra de Troia. A banda, hi ha més coses relacionades, com que els déus, també per a castigar Prometeu, el que feren és que obligaren al seu germà a casar-se amb Pandora. Qui era Pandora? Pandora fou creada també a partir del fang, però la crearen a mala intenció, per dir-ho clar. A Pandora la crearen, s'explica que li posaren totes les pitjors qualitats que pensaven, que fora tafanera, que fora envejosa, que fora presumida, vull dir, les que consideraven les pitjors qualitats. Els grecs ja diuen que les dones les van crear ja amb aquestes qualitats. El cas és que ja la creen així i la posen a prova amb la caixa. La famosa caixa de Pandora la donen al germà de Prometeu i li diuen que li l'ha de deixar a la dona en custòdia perquè se n'ha d'anar, no recordo a què, però que no l'ha d'obrir sota cap concepte. Clar, Pandora, com que ja l'han feta tafanera
i creu que no n'hi ha ningú, pensa que l'obrirà un poc i que després la torna a tancar i que ningú no se n'adonarà. En aquella època se suposava que els homes eren immortals, que no patien malalties, que eren joves eternament, però en la caixa de Pandora, quan s'obri, apareixen la malaltia, la bellesa, amb B baixa, la guerra, totes les coses perjudicials que se suposa que tenim els humans avui en dia. De manera que la culpa és de Pandora i tots estem condemnats per culpa de la tafaneria de les dones. Però el que s'explica és que al final de la caixa, en el fons, tot això eren com criatures negres que eixien de la caixa, però en el fons hi havia una criatureta blanca que eix, que és l'esperança. I l'esperança també eix de la caixa per a que la humanitat siga capaç de sobreposar-se a totes aquestes penúries, perquè sempre tenen l'esperança per agafar-se a ella. De manera que no sé si tot això també es relaciona amb el Frankenstein, perquè tot i que s'ha fet aquesta criatura que després es transforma en monstre, es puga tot tornar a un cert ordre, o puga tot tornar a com estava, o fins i tot aquesta desviació de l'ordre natural puga acabar convertint-se en normal o acceptada i puga no ser una desviació. I tot això ho podem potser interpretar pel fet que els narradors tornen on estaven, pel fet que Robert Walton passa a Víctor Frankenstein, que passa a la criatura, que passa a Fèlix, que torna a la criatura, torna a Víctor Frankenstein i acaba novament amb Robert Walton. De manera que ahir n'hi ha moltíssimes coses sobre les quals reflexionar, sobre les quals estudiar. Si teniu l'oportunitat de llegir estudis o versions anotades o teniu alguna classe on podeu anar d'Orients o us podeu matricular sobre el Frankenstein, és una obra molt completa, molt interessant, que té moltíssimes coses. Veieu més enllà del monstre, veieu si realment és un monstre, veieu la criatura original. Plantegeu-vos també el tema familiar, sobre les relacions pares-fills, sobre acceptar la criatura com és. Jo ja fa més de 14 anys que vaig acabar la carrera i m'agradaria tornar-me-la a llegir, però me l'hauré de tornar a comprar perquè, com us dic, n'he perdut l'exemplar. I estic segura que ara li trobaria moltes més coses. Si algú té alguna altra curiositat o cosa que sapigueu sobre el Frankenstein de Mary Shelley que no he anomenat, deixeu-m'ho per favor tot com sempre en la secció de comentaris.